Aquest gest és cada vegada més habitual. Més persones trien establiments de productes ecològics, un sector que en els últims 10 anys ha augmentat en un 84% els productors, elaboradors i comercialitzadors que s'hi dediquen. Els consumidors busquen una qualitat més pura, però també una recompensa emocional. És una qüestió de principis, no? De contacte directe amb el proveïdor, que no hi hagi el salt i el benefici, i també per consciència de què estem fent amb aquest planeta Terra. No? També és una qüestió de sabor i de placer, i també és una qüestió de sentir-te millor. A la llarga, jo crec que eliminando las toxinas que llevamos, que acumulamos por la alimentación convencional, a la larga te sientes mejor. En aquest local prioritzen els productes ecològics, però també els de producció local, seguint així un dels principis de la comercialització justa, que aposta per establir unes relacions comercials justes i transparents entre tots els actors implicats. Aquest és un àmbit que gaudeix d'un gran estat de salut, tal i com indica l'estudi publicat per CETEM, que assegura que en l'última dècada les vendes de comerç just s'han multiplicat per 4. Celebrem que les vendes de productes de comerç just, tot i la crisi, no deixen de créixer. Aquest darrer any, 2013, diríem que aproximadament les vendes de comerç just estan al voltant de 30 milions d'euros. Bona mostra és la 15a Festa del Comerç, que omplirà la ciutat d'activitats aquest cap de setmana en 3 espais de Barcelona. Som conscients que si no canviem mentalitats aquí, els nostres projectes amb els nostres socis i contraparts del sud, tot el nostre model de cooperació és només testimonial, no? I volem que no sigui testimonial, sinó que sigui transformador. Com a acció especial comuna, totes les festes comptaran amb un futbolí gegant inflable on la ciutadania podrà formar part del gran equip de les alternatives.